Si ets pare o ets mare i et preocupa que la teva filla o el teu fill té mala ortografia, et proposo una cosa. Hi ha un quadern que és molt fàcil de seguir, que es titula Dominar l'ortografia. Et prego que el provis. En un trimestre, el teu fill, la teva filla, haurà reduït les faltes ortogràfiques entre un 50 i un 80%. El quadern està pensat perquè es pugui fer a l'escola o perquè es pugui fer a casa. Està tan fàcil com que tu puguis anar seguint cada una de les parts que el quadern indica. No ensenya normes ortogràfiques, no fa el que fan els típics quaderns d'ortografia. Juga amb la memòria visual, juga amb formes, juga amb colors, i un cop que els nens i les nenes tenen bona memòria visual, llavors l'apliquem a l'ortografia. Et convido a que miris com funciona a boiraeditorial.com i també hi ha uns vídeos de formació a boiraformació.com, però absolutament tranquil·la, si resulta que tu l'únic que fas és comprar el quadernet, que el pots comprar a qualsevol llibreria i el vas seguint pàgina per pàgina. Només hi ha una condició. Perquè la teva filla, perquè el teu fill pugui millorar en un trimestre una mica més, o sigui que pots començar ara o pots fer durant l'estiu, tu mateix, tu mateixa, la condició és que la teva filla ha de llegir com a mínim a 50 paraules per minut. Com saber-ho? És molt fàcil. Li dius a la teva filla o al teu fill que comenci a llegir un text senzill, corresponent a la seva edat, amb lletra gran, i que llegeixi. I tu amb un cronòmetre li fas mesures, per exemple, tot el que llegeix en 3 minuts. I comptes totes les paraules, ho divideixes entre 3, i si et surt que llegeix més de 50 paraules per minut, pots fer aquest quadern i reduirà les seves faltes ortogràfiques entre un 50 i un 80%. Una última cosa, una mala notícia. Ho lamento, perquè als nens i a les nenes que tenen dislèxies profundes no els és útil. Redueixen les faltes ortogràfiques només en un 20%. Ho sento, però per totes les altres nens i les altres nenes és realment útil. Per tant, t'animo a anar a la llibreria a comprar aquest quadern i a fer-lo amb la teva filla o el teu fill a casa, que veuràs que és molt senzill.